Hola, sóc l'Aidar Cros, alumne en pràctiques del Servei Comunitari Fem Companyia. Vinc de l'Institut Pere els Rius per ensenyar-vos a utilitzar el telèfon mòbil i les seves aplicacions. Avui aprendrem a com demanar hora del DNI i la ITV. Per demanar cita prèvia per fer el DNI, haureu d'anar a l'aplicació Google i clicar. Un cop sigueu aquí, haureu d'anar a la barra de búsqueda, on buscareu Departament de Policia Nacional, de la Policia Nacional, DNI, i clicareu a buscar. Baixareu fins on digui Portal del DNI Electrónico i clicareu en aquesta pàgina web, aquesta d'aquí. Quan estigueu a aquesta pàgina, baixareu a baix fins on diu avisos cita prèvia. Quan estigueu aquí, haureu de clicar en aquest enllaç de color blau. Cliqueu i us portarà a una altra pàgina i us haureu d'esperar. Quan estigueu aquí haureu de baixar i aquí baix on diu continuar, cliqueu. Quan estigueu aquí, haureu de clicar en el primer enllaç blau, on diu acceso con datos DNI /NIE. Depèn del que tingueu. Cliqueu aquí, el primer, i quan estigueu a dins, depèn del tipus de document que tingueu, haureu de clicar o DNI o NIE. Emplenareu tota la informació i per ficar fecha de validez i equipo de expedición, aquí a la dreta us fica un exemple per veure on està. I on ho tingueu ho haureu d'emplenar. Si teniu el DNI físicament, Si no teniu el DNI, haureu de clicar en aquest enllaç. Hem de posar les nostres dades del DNI, la lletra, seguint les coses que ens marca. I sobretot, això que teniu, que posa, per exemple, aquí la imatge EEB-X, això també ho heu d'escriure. Un cop ho feu, heu d'anar a enviar datos. Fiqueu present que la web de la Policia Nacional va una mica lenta i de seguida es bloqueja, així que heu de tenir paciència. Si veieu que un cop heu entrat les dades es bloqueja, s'haurà de tornar a començar. Un cop hem entrat les dades, anem a enviar datos. Després ens surt l'opció de operación a realizar. Aquí hem d'anar on posa renovación de DNI, Documento Nacional de Identidad, i cliquem aquí. A continuació, ens sortiran totes les províncies d'Espanya. Nosaltres hem de triar Girona. Ara ens sortiran totes les oficines que hi ha a la província de Girona. Nosaltres triarem Girona. Però, per exemple, les que sou de Vilademuls podeu triar Figueres. A continuació, us surt el calendari amb les hores disponibles. A la part de dalt diu el dia i a la part de baix són les hores. Per exemple, veiem que a les 10:06 hi ha 3 cites disponibles. Clicaríem a sobre i ens n'aniríem a la següent pestanya que ens diu sol·licitud de tràmite per a DNI. Aquí hem d'acabar d'entrar les dades de contactes com el telèfon mòbil i el correu electrònic. Per últim, hem d'anar a la part de baix on poso confirmo que he leído este aviso i li donarem a confirmar. A partir d'aquí rebreu un correu electrònic o un SMS al vostre mòbil on diu que teniu la cita demanada. Ara anem a quan no tenim el DNI físicament.
Després emplenareu tot això i quan estigueu d'omplir-ho haureu de clicar a enviar datos. I on diu aquesta imatge, aquí baix a l'esquerra us apareixerà una imatge i per validar que sou vosaltres haureu d'escriure aquí, en aquest requadre petit, quines lletres veieu en aquesta imatge. I si no ho podeu veure bé, podeu escoltar-ho. I llavors li cliqueu a baix de tot a enviar datos. I ja tindríeu la cita demanada. Bueno, primer haureu de clicar la província on visqueu i clicareu la oficina de documentació on us vagi més bé. I llavors clicareu el dia i hora en què us vagi més bé i ja estarà. Primer obrirem el Google i buscarem la pàgina per demanar cita de la ITV, que es diu Prevent Control, a la barra de búsqueda. I escriurem Prevent Control, que és la pàgina web. Quan ho tingueu escrit, haureu de clicar a buscar. I a la primera pàgina que us surti, on te diu cita prèvia ITV Prevent Control, clicareu aquí. Quan estigueu en aquesta pàgina, podreu fer la reserva des de via web o trucant per telèfon. Us ensenyaré per via web i haureu de clicar a l'icona de l'ordinador. Us sortirà una nota informativa que la podeu tancar clicant a la creu. Aquí hauràs d'indicar el teu tipus de vehicle, si tens un cotxe, una moto de més de 50 cilindrada o fins a 50. I per exemple ficarem un cotxe i clicareu al cotxe. Us dirà la província on te la vols anar a fer a la ITV i ficarem per exemple Girona. I a l'estació que vulguis anar. Per exemple, Girona. I aquí us dirà on és. I podeu clicar al veure el mapa i com anar-hi. Per demanar el dia, ficareu el dia que vulgueu mentre no estigui en vermell ni en groc, que volen dir que no pots anar-ho a fer. I si està en verd, podràs anar-hi. Per exemple, clicarem el dimecres 21. Després de clicar us sortirà l'hora en què vulgueu anar-hi i ficarem, per exemple, a les 11. I aquí us haureu de ficar les dades personals. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us sigui d'utilitat i que quan hagueu de demanar hora pel DNI o per l'ITV ho pugueu fer vosaltres mateixes. Una abraçada a tot l'equip del Fent Companyia.